Comença el compte enrere perquè l'Alcúdia celebra les seues festes patronals. Del 2 al 8 de setembre, els veïns i veïnes viuran una intensa setmana carregada d'activitats. Com la tradició mana, i per a començar, el pregó donarà pas al correfoc organitzat per la colla Dimonis Enroscats. Serà, sens dubte, una jornada on la música guanyarà protagonisme, ja que a partir de les 8 de la vesprada es celebrarà la nit del rock. A més, fins al 8 de setembre, i de la mà dels establiments de restauració del poble, els amants de la bona cuina podran gaudir d'una nova edició de la Ruta de la Tapa. Per al 3 de setembre, l'agenda inclou una nova cita de la mostra infantil de dansa organitzada pel grup de dansa de l'Alcúdia, que comptarà amb la participació de la seva escola, a més de la del Trencall, de Carlet i de la del grup Marmoleny de les Preses. I encara hi ha més, perquè per la vesprada tindrà lloc una nova edició de la carrera solidària contra el càncer i per la nit, la revetla de disfresses. Els més menuts podran gaudir el dia 4 de la divertida cavalcada del Pito, que enguany té com a novetat el concurs de carrosses. A la nit, més opcions per a la diversió. A la plaça Tirant-lo Blanc, la nit vintage amb música Remember i el show del grup Space Elephants al carrer Ismael Tomàs. L'entrada de la Mare de Déu de Loreto, acte més important de les festes patronals, es celebrarà, com sempre, la vesprada del dia 7. Una jornada després, el dia 8, al migdia, tindrà lloc la tradicional traca quilomètrica que finalitzarà amb una sonora mascletà. Com a punt i final, per la nit, es dispararà el castell de focs d'artifici que anuncien la fi de les festes patronals 2016. Diversió assegurada per a tots els públics, amb activitats pensades perquè un any més les festes patronals compten amb un important nombre de participants.